Lo único que yo no puedo aceptar es que se diga que el Gobierno ahoga a Cataluña, como ha dicho alguna persona, o van contra los intereses. Mire, eso no es cierto. Lo único serio en estos momentos es ser serio. Y por tanto no me duelen prendas al decir que ustedes han actuado así, como no me duelen prendas al decir que la Generalitat está haciendo un esfuerzo muy importante para reducir el déficit público, y hay que reconocerlo. Y yo lo que pido es un esfuerzo colectivo para salir de una situación enormemente compleja. Avui mateix hem acordat portar al Consell de Garanties Estatutàries perquè n'avaluï la seva adequació a la Constitució i a l'Estatut, amb el propòsit de que, òbviament, si incompleix les previsions estatutàries i la distribució de competències que tenim, doncs recorrerem davant del Tribunal Constitucional. Per tant, primera mesura, fer front, des del punt de vista jurídic, a aquests decrets lleis que es van aprovant per part del govern espanyol. Jo li vull recordar, senyor president, que vostè està aquí per governar i que jo també estic cansada de la cantarella de que tota la culpa és a Madrid. La seva acció de govern, senyor president, ha fet que s'hagi reduït només un 0,5% de dèficit. El seu govern i el seu portaveu fa dues coses: criticar el Partit Popular i criticar les accions del govern d'Espanya i fer victimisme. Deixi'm aclarir-li un concepte, senyora Camacho, perquè no es pot barrejar tot. No es pot barrejar pomes i peres contínuament. Quan estem demanant el pacte fiscal i la hisenda pròpia, el que estem demanant sobretot és els impostos i les pensions mentre les cobri Madrid, que les segueixi pagant Madrid. Senyora Sánchez Camacho, i encara que siguin deficitàries, si les pensions les poguéssim pensar nosaltres, també les pagaríem, com hem fet sempre amb els temes d'autogovern, quedar-nos amb tot el que podem, perquè aquest és un país que vol governar-se ell mateix. Doncs ja ens acompanya a taula el portaveu del PP al Parlament i també des d'aquest cap de setmana vicesecretari d'Acció Política i Econòmica del PP català. També, si no m'equivoco, Enric Milló, bona nit. Bona nit. Des d'ahir, oficialment també candidat, únic candidat al PP de Girona. Déu-n'hi-do quantes coses en tan pocs dies, senyor Milló? Sí, s'ha pilonat una mica la feina. Ara parlarem del Congrés, del PP, parlarem també de les relacions amb Convergència i Unió, però si no li importa, m'agradaria parlar un moment, demanar-li l'opinió sobre aquesta nacionalització de Bankia. N'hem estat parlant intensament aquí abans de rebre-la vostè. El govern havia de rescatar o havia de nacionalitzar una entitat bancària que ha fet fallida per una mala gestió? Com ho veu? Jo veig que és el tercer capítol d'una història que no ha començat fa 2 mesos. És a dir, tal com s'expliquen de vegades les coses, aquí a casa nostra sembla que de sobte surt un bolet que es diu Bankia i el que està passant és el tercer capítol, repeteixo, que ja ve de fa 2 o 3 anys enrere, quan finalment, després de molts anys de fer algunes coses malament en l'àmbit del sector bancari i, efectivament, com aquí algú abans deia, d'una situació molt deteriorada del sector bancari i especialment de les caixes d'estalvi en general, el govern anterior ja se n'adona que això requereix una actuació i que no pot ser que es mantingui aquesta ficció d'un sector financer que teòricament estava molt sanejat però que realment se sabia que no era així. I llavors és quan es crea aquest fons, el FROP, aquest fons de rescat de les entitats bancàries per intentar sanejar el sistema financer perquè d'aquella manera no podia continuar. I comencen un seguit d'operacions. Hi ha un segon capítol, que són totes les operacions que s'han fet a tot arreu, especialment aquí a Catalunya, on les caixes d'estalvi que estaven molt malament han rebut molts diners del FROP, més de 10.000 milions d'euros han vingut a Catalunya a rescatar les caixes d'estalvi, perquè si no avui en dia els dipositaris de les caixes d'estalvi catalanes estarien amb les caixes en fallida, i s'han fet unes operacions de fusió, d'absorció, de compra, etc. I ara estem en un tercer capítol, que és aquesta tan important operació en relació a Bankia, que prèviament ha passat també per una operació en la que el FROP ja havia intervingut, primer amb Caixa Laietana, per exemple, que és una caixa que està a dintre de Bankia, que va rebre també diners del FROP, i ara amb Bankia, que té diners a crèdit del FROP, de préstecs, i que en aquests moments es converteixen aquests diners de préstec en accions, i per tant l'Estat passa a ser propietari d'una part. El que passa que, senyor Millo, si no hi ha diners... Però amb l'objectiu de sanejar i tornar-ho després a posar en funcionament des d'una perspectiva privada quan sigui el moment, igual que s'ha fet amb la resta. És a dir, per tant, no és una cosa nova, és la continuació d'un objectiu necessari, que és sanejar el sistema financer bancari espanyol. Però clar, la gent està veient que li retallen en sanitat, que li retallen en educació, i en canvi el govern té diners per salvar un banc. Quan és una mala gestió d'una empresa privada, no? És una mala gestió d'una empresa privada i per això s'intervé.
És que, clar, el contrari seria una irresponsabilitat. Si el contrari seria dir, aquí hi ha una empresa... Aviam, les autoritats monetàries en el país, primer és el Ministeri d'Economia, hi ha el Banc d'Espanya, que té un governador, i que són els que tenen la responsabilitat de garantir l'estabilitat del sistema financer. I és qui garanteix els fons, a més dels dipositaris, etc. Per tant, el que seria una irresponsabilitat és que un govern, davant d'unes entitats financeres que hi ha els dipòsits, els estalvis de tots els ciutadans, a punt de fer fallida, no fes res, que des de braços creuats. Què diríem llavors, no? Què diríem? Aleshores, en canvi, si intervé per salvar els dipòsits, per sanejar la banca i per garantir que el crèdit torni a fluir en condicions de normalitat, aleshores criticar això és una mica el món al revés, no? Altra cosa és com es fa, si es pot fer millor, si es pot fer així, si es pot fer això. Tot això és d'acord, però el que està fent el govern en aquests moments, precisament, és assumir responsablement la seva obligació, que és intentar sanejar el sistema bancari i financer per tal que pugui haver-hi crèdit altra vegada i, sobretot, que quedin garantits els dipòsits dels estalvis de les persones que tenen aquests bancs, a part dels llocs de treball de la gent que hi treballa. No? Vull dir, perquè Bankia té més de 100 oficines a Catalunya. Sembla que parlem d'una cosa de Madrid. No, n'hi ha, i tant que n'hi ha. Deia el president, i gent que té l'hipoteca en Bankia, a més d'aquí, Moltíssima. Deia el president Mas ahir, senyor Millo, que si això hagués passat amb una entitat catalana, la que ens hauria caigut a sobre hauria estat espectacular. Això és fals, això és una falsedat. Això forma part d'aquest discurs victimista i constantment crispant i de confrontació que intenta portar els catalans cap a una mena de posició de carreró sense sortida, sempre situant el que no és Catalunya, la resta de l'estat espanyol, com l'enemic nostre. Això no és veritat. És fer programiques, això, com diu vostè, últimament? Quan venen 1.250 milions aquí a Catalunya, a Caixa, o quan venen els més de 5.800 milions que venen aquí a la CAM, o quan venen, en total, més de 10.000 milions d'euros del FROB que venen a les caixes catalanes per salvar-les, per poder fer després operacions i que alguns bancs catalans puguin absorbir aquestes entitats, etc. Algú s'ha queixat de Madrid? Pregunto jo. Algú s'ha queixat? Ningú. Per tant, per què diem coses que no són veritat? Per què fem, a més futuribles per generar sobre l'opinió pública uns condicionants i uns estigmes i uns prejudicis que no es responen a la realitat en absolut. Vostè diu que això és fer el ploramiques, diu últimament, no? Això és fer el ploramiques. Aquí, lamentablement, en aquest país tenim uns quants ploramiques professionals que s'han acostumat a això i que ja pràcticament viuen d'això, no? Però el pitjor no és això, a mi un ploramiques m'és igual, no? El pitjor és que això genera un estat d'opinió pública que contamina una mica, no? I en lloc d'explicar totes les coses, explica només una part de les coses, no es tracta de dir mentides, no, es tracta d'explicar totes les coses. Però vostè no creu, senyor Millo? No es pot dir que diria Espanya si es donessin diners a una caixa catalana quan els diners ja s'han donat i no ha passat res. Vols que s'expliqui tota la veritat? És a dir, aquests fons que són d'àmbit estatal estan per salvar i per sanejar, millor dit, el sistema financer espanyol. I que jo sàpiga, mentre no em diguin el contrari, el sistema financer català encara forma part del sistema financer espanyol. I la responsabilitat del Banc d'Espanya és respondre per tot el sistema espanyol, inclòs el català. Això va així encara, fins que no hi passi alguna cosa diferent, això va així. Per tant, no diguem coses que no són certes, perquè generem un estat d'opinió sobre la població catalana que no respon a la realitat. I aquí estem constantment inflant una Catalunya oficial que se'ns explica des de les institucions. I una Catalunya real, deia vostè, que no té govern, oi? La gent que treballa cada dia i que li costa arribar a final de mes i que el que vol és una bona sanitat, una bona educació i tenir feina i que hi hagi 800.000 aturats a Catalunya, aquesta gent miren tot això, aquestes persones, i diuen, però què ens estan explicant? Realment és així? O sigui, aquí hi ha una mena de monstre de 7 caps que només pensa en altra cosa cada dia quan es diu al dematí que atacar Catalunya? Resposta, no. Això no és veritat. I les persones que jo conec que tenen responsabilitats en l'àmbit de la governació d'Espanya en aquests moments, la seva única obsessió és tirar endavant aquest país perquè la situació és de molt de risc, i cal actuar amb una mica més de rigor i seritat que estan fent alguns responsables polítics catalans. Com estan les relacions amb Convergència i Unió després d'això que em diu? Ja ho veu, després del to que utilitzo es pot imaginar que les coses estan una mica... Finiquitades ja, les relacions? No. Perquè, clar, dona la sensació que vostès escenifiquen d'un temps cap aquí, quan no és Alicia Sánchez Camacho amb el president Mas, que s'enganxen al Parlament, vostè, retrets amunt i avall amb el portaveu Homs. Per tant, dona la sensació que s'escenifica com que no s'entenen, però avui han pactat i s'han posat d'acord amb la llei d'estabilitat. Els que escenifiquen són aquells que surten i expliquen les coses d'una manera que no respon a la realitat. Els que escenifiquen són els que surten i diuen, per exemple, doncs no sé, després de votar la llei d'estabilitat pressupostària per tot Espanya, venen aquí
i diuen que només faltaria que fóssim intervinguts. És que ningú ha dit que haguem de ser intervinguts, és que ningú ho ha dit mai. I si Catalunya és dels pocs que estan fent les coses ben fetes, Catalunya és dels pocs que estan fent els deures ben fets, entre altres coses perquè et compta amb el suport del Partit Popular Català des del primer dia d'aquesta legislatura, i està fent els deures ben fets, no ha de patir per això. Si està votant a Espanya una llei que permet intervenir els que ho facin malament, per què ve aquí l'endemà a dir compte que ens volen intervenir? Això no és cert. Això no és cert. O com pot ser que des del Departament d'Ensenyament o des del Departament de Salut s'estigui ajudant al govern de l'Estat a fer els reals decrets aquests per la reestructuració, la racionalització i la simplificació, etc. i l'estalvi econòmic. Com pot ser que després vinguin a dir que faran recursos de constitucionalitat? Però llavors vostè, senyor Millo... Però si el Millo... contingut d'aquests reals decrets s'ha fet d'acord amb els representants del govern català... Però per tant, si avui ho perquè deia la el gent no ho ministre entengui, senyor Millo, perquè la gent ens està veient ara i no entenen que vostès estiguin a la grenya cada dia i a l'hora de pactar, pactin. És que és normal que no entengui, perquè s'expliquen les coses a mitges i no es diu la veritat de les coses. Jo crec que els ciutadans, alguns consideren que els catalans bàsicament tenen un dret que és el dret a decidir. Jo crec que els ciutadans bàsicament tenen un dret que és el dret a saber la veritat. I en aquest país no se li està explicant als ciutadans tota la veritat de les coses. I se'ls ha d'explicar. Escolti, nosaltres tenim una obsessió en aquests moments, i és el que estem fent des que va començar la legislatura, que és sortir de la crisi econòmica, és lluitar contra l'atur, és generar recuperació econòmica, creixement econòmic i generar creació d'ocupació, perquè hi ha 800.000 persones avui que voldrien treballar i no poden. I quan aconseguirem això, llavors generarem un estat diferent en el qual hi haurà uns ingressos millors que ara no hi són i que podrem redistribuir-los més justament i equitativament, cosa que avui no podem fer. I, per tant, tot allò que faci el govern de Catalunya en aquesta direcció, que vol dir racionalització, simplificació de l'administració, acció per la creació d'ocupació, etc., aquí ens hi trobaran, sempre. Ara, clar, si surten, doncs explicar-li a les persones i als catalans que el més important és anar contra Espanya perquè ens volen ofegar, anar contra Espanya perquè ens volen robar, i separar-nos, i la transició cap a no sé on, que no sé on ens porta, i l'estat propi, que és un trencament amb la resta d'Espanya, escolti, la majoria dels catalans, li asseguro que la gran majoria dels 7,5 milions de catalans no volen això. No volen això. No volen el què? No volen això. No volen conflictes, no volen problemes, no volen confrontació, no volen trencar res. Volen un estat de benestar on tinguin una millor sanitat, una millor educació, prosperitat i feina per treballar, guanyar-se la vida i poder arribar a final de mes. Això és el que volen els catalans. És que tal com s'expliquen les coses, sembla que els catalans, quan es lleven al dematí, primer que pensen, aviam què fem per poder-nos separar d'Espanya. Això no és veritat. Una última qüestió, abans d'anar a taula. Hisenda pròpia. Ahir el president Mas tira pel dret. Diu que vol anar a parlar amb el Partit Popular, amb el govern espanyol, vol anar a parlar de posar-se d'acord sobre el pacte fiscal, però que si no hi ha acord, tirarà pel dret. Escolti, és la pitjor manera de plantejar una negociació. Fins on creu que arribarà? La pitjor manera. O sigui, jo li dic a vostè, miri, anem a negociar, aviam si el cap de setmana ens anem al cine o ens anem al teatre. Però, escolta, o anem al cine o anem al teatre, perquè com diguis una altra cosa, escolta, trenco la cara. Això no va així, això no va així. És a dir, aquí, si volem fer les coses bé, si volem un sistema de finançament millor, més just, més equitatiu, més equilibrat per Catalunya, etc., el que s'ha de fer és negociar, plantejar propostes, discutir-les, però no pot anar amb amenaces per la vida. Però això és negociable, realment? I tant que és negociable. Això que planteja el president Mas, la hisenda pròpia, és negociable amb el Partit Popular? S'haurà d'escoltar les dues parts, no? Perquè una negociació entre dues parts vol dir que hi ha un que planteja una cosa, un que planteja una altra i intenten posar-se d'acord. Clar, si només escoltem una part i diem o es fa el que jo vull o trenco les cartes, clar, així no es pot jugar a cartes. No? Això vol dir que hi ha d'haver un joc per tothom i s'ha de buscar un punt d'equilibri, un punt d'acord. I aquest punt d'acord s'ha de buscar amb voluntat de que hi hagi acord. Ara, si jo no tinc voluntat de que hi hagi acord, si el govern de Catalunya no té voluntat de que hi hagi acord i l'únic que vol és demostrar que no es fa el que vol, és a dir, si només demana adhesions, aleshores el que ens està és portant a tots a un carreró sense sortida. Hi ha una paret, de fet el president ho va dir l'altre dia, però els catalans ens hem de preparar per anar contra una paret alta, gruixuda i dura. No és una paret. No, perdoni, és que jo no vull anar a cap paret. I si depèn de mi, si jo fos president de la Generalitat, jo no li diria als catalans que els vull portar en una paret. Jo els vull portar a una situació de progrés econòmic i social, no a una paret. Això és un plantejament que jo, francament, em costa molt d'entendre. Esclar, als ciutadans també els costa entendre aquesta situació. Va, anem a taula. Martí. Senyor Millo, a Espanya hi ha dos grans forats. El forat financer, esperem que demà es resolgui una miqueta més, i el forat autonòmic. A Espanya s'han gestionat malament moltes autonomies, ja siguin del PP com del PSOE. I això és una veritat, i això hi arribarà un moment que s'haurà d'intervenir d'una forma o d'altra. I no sé què acabaran fent PP i PSOE, no?, per intentar solucionar-ho. En qualsevol cas, probablement s'hagin de fusionar autonomies, s'hagi de gestionar de forma diferent i sobretot s'ha de canviar el model de finançament, perquè aquest model de finançament està molt allunyat de les necessitats actuals amb la situació econòmica actual. Des del Partit Popular de Catalunya, amb la influència que vostès tenen, i és una pena que no hi hagi cap
persona, excepte el ministre Jorge Fernández Díaz, en els ministeris econòmics no hi ha cap català del PP, algun dia s'haurà d'explicar per què, la direcció general, secretaria general, ministeri, però quina influència pot tenir el PPC, com es diu ara, perquè el model autonòmic i el model de finançament de les autonomies, les que quedin a Espanya, es pugui millorar? Precisament, la primera part del que vostè explicava la comparteixo, és a dir, tenim un model d'estat de les autonomies que, tal i com s'ha desenvolupat, ha generat, en certa mesura, un excés de solapament i d'estructures excessivament dimensionades que ens porta a una situació de poca eficàcia i excessiu cost. Aquest és un problema que tenim i crec que tothom el comparteix. Ningú en aquests moments estaria en condicions de dir que això no és així. Per tant, si tots reconeixem que el sistema és excessivament gran, hi ha solapaments i ens costa massa diners, seria absurd que no estiguéssim d'acord també en buscar solucions per redimensionar això, evitar solapaments, duplicitats i, per tant, generar un estalvi amb això. Per tant, aquí amb això s'hi ha de treballar. Això vol dir eliminar autonomies? Jo diria que no. Això vol dir reduir competències? Al contrari. Al contrari. Això vol dir clarificar les competències i evitar els solapaments. I que a una competència, una administració. Que no pot ser és que un mateix arbre l'hagin de regar a l'Ajuntament, el Consell Comarcal, la Diputació, el Govern i l'Estat. No, l'ha de regar un. Els altres no cal que gastin aigua regant aquell arbre. I això passa amb multitud de competències encara en aquests moments. I això s'ha de racionalitzar. L'estat de les autonomies nosaltres el defensem. El Partit Popular Català defensa l'autonomisme diferencial, a més amb el respecte a la singularitat catalana, perquè és així, perquè la Constitució ho reconeix. Hi ha nacionalitats històriques que tenim llengua, cultura i història i altres que tenen una situació diferent. I ho reconeix la Constitució, no ho invento jo, això, no? Per tant, això jo crec que és un model que en si mateix ha donat molt de prosperitat, molt de progrés i que s'ha de mantenir. Però s'ha de mantenir sota aquesta perspectiva, que s'ha de racionalitzar, s'ha de redimensionar i sobretot s'ha d'eliminar despeses supèrflues. Quina influència té el Partit Popular Català en aquests moments? Crec que té més influència de la que ha tingut mai. Això vol dir que tenim tota la que voldríem? Home, segurament no, perquè sempre en voldríem més. Però no n'hem tingut mai tant com ara. Més que el 96, 97. Molt més. El respecte que en aquests moments el Partit Popular espanyol té per l'actual Partit Popular Català és molt gran. Les decisions que afecten a Catalunya es prenen sempre d'acord amb la direcció del Partit Popular Català i, home, hi ha persones importants a la Moncloa en aquests moments, molt a prop del president Rajoy, i en ministeris que estan jugant el seu paper, però no es tracta del nombre de persones que hi tens, es tracta de la capacitat real d'incidir en les decisions. I en aquest sentit sí que puc assegurar que la capacitat d'incidir que té la nostra presidenta en aquests moments, Alicia Sánchez Camacho, en l'actuació del govern, en el propi president i en els ministres, és molt i molt gran. Això no vol dir que sigui tota la que voldríem, però li asseguro que és la situació millor que hem tingut mai en la democràcia. Bona nit, senyor Millo. Vostè diu, home, no es pot plantejar, es fa el que jo vull o es fa el que jo vull. El que ha passat, si som demòcrates, hem d'acceptar que la voluntat popular té en democràcia té alguna importància. I vostè sap que els catalans van votar un estatut i l'Estat, a través d'un tribunal absolutament desprestigiat i caducat, va dir que la voluntat popular dels catalans no es pot portar a terme. Llavors, és normal que hi hagi gent de Catalunya que digui, bueno, escolta'm, doncs si amb aquests no hi podem anar, potser que busquem un altre camí. Això és, diguem-ne, des d'un punt de vista democràtic, té una certa lògica. Però jo volia anar més enllà, perquè vostè carrega molt contra els ploramiques, però vostè no fa gaires anys era militant de Convergència i Unió. D'Unió. D'Unió és de Convergència i Unió. Si Catalunya és Espanya, Unió és Convergència i Unió. Ho dic perquè són dos partits diferents, no existeix cap militant de Convergència i Unió. Hi ha militants de Convergència i militants d'Unió. Jo li pregunto què li va fer caure el cavall. A mi m'interessa molt. El cavall? És a dir, va haver un moment en què va veure la llum i va dir no. Això de Convergència i Unió i el nacionalisme i la cosa no m'interessa. Me'n vaig amb el PP, que, bueno, diguem, què és el que li va convèncer? Jo crec que és molt interessant des del punt de vista de l'evolució personal. Tots evolucionem, eh? Jo, quan tenia 20 anys, pensava d'una manera... Bueno, ara torno a començar a pensar... Torna enrere. Torna a la joventut. Torna enrere. És que s'ha de banca, diguem, hem arribat a l'ànima. Està insinuant que tornarà sí, el senyor Millo? Jo li puc explicar en persona, no sé si als nostres telespectadors els interessa molt la meva vida, no? Però, en fi, li puc explicar. Primera cosa, jo voldria deixar clara una premissa que per mi és molt important. No sé si per vostè també, però per mi sí. Mirin, nosaltres no tindríem Estatut d'Autonomia de Catalunya si no hi hagués la Constitució espanyola.
Això sembla una tonteria, sembla elemental. No, durant la República també el tindréssim tingut més temps. Avui tenim un estatut d'autonomia que és conseqüència de que aquí hi ha hagut una transició a la democràcia amb una Constitució votada en referèndum per tots els espanyols, els catalans inclosos, òbviament, i que després ha pogut donar lloc i llum a un Estatut d'Autonomia que posteriorment ha estat reformat. I aquesta Constitució és el blindatge més important i més clar que tenim del nostre Estatut. Sense la Constitució no hi hauria Estatut. Sense la Constitució no hi hauria autogovern. I jo, que defenso l'autogovern de Catalunya, ho puc fer-ho gràcies a la Constitució espanyola. Jo dic perquè és una declaració de principis que els que ja no comparteixen això... Està d'acord que és opinable. No, gens opinable, això. No hi hauria estatut si no hi hagués Constitució, no hi hauria estatut. Catalunya va néixer amb la Constitució de l'any 78 jo no he dit això. O Catalunya ve d'abans? Jo no he dit això. Perdoni, jo no he dit això, perquè Catalunya... Perdoni, senyor Barbeta, però vostè em reconeixerà que durant el franquisme també existia Catalunya. O no? Jo no he dit que Catalunya s'ha inventat ara. Jo el que li dic és que durant el franquisme no hi havia Estatut d'Autonomia, perquè no hi havia llibertats ni democràcia. I que va haver un moment que va haver una transició a la democràcia, es va fer una Constitució que va permetre el reconeixement de l'autonomia catalana, de la seva nacionalitat històrica, i se li va conferir aquest Estatut d'Autonomia que avui tenim. I que qui salvaguarda això és la Constitució espanyola. Per mi això és important deixar-ho clar, perquè sembla que s'oblida això, no? S'oblida això. I a partir d'aquí... Perdó? No, dic que molt bé, però que, Barbeta, si no interrompis més, perquè si no el senyor Millo està tota l'estona interrompent-se i no anirem a la pregunta que li ha fet el Barbeta. No, llavors, per tant, a partir d'aquí, la nostra funció, evidentment, és desenvolupar aquest estatut d'autonomia i no queixar-nos cada dia del que els altres no fan o deixen de fer, sinó concentrar-nos en el que són les nostres funcions i les nostres competències. I a mi em sorprèn i em meravella que en aquests moments hi hagi una tendència tan fàcil a passar-se el dia parlant del que fan els altres i en lloc de passar-se el dia pensant en com fem les competències que tenim, perquè sembla que no, però 40.000 milions d'euros de pressupost que té la Generalitat de Catalunya, home, dona per fer moltes coses. I sembla que no hi hagi gaire interès en que analitzem i fiscalitzem fins i tot públicament com es gasten aquests diners, com s'inverteixen, què fa i es deixa de fer. Per tant, jo crec que seria bo concentrar-se més en el que depèn de nosaltres i no passar-nos tot el dia fent el ploramiques de que dona'm més, home, intenta gastar bé el que tens. Sobretot en un moment com el que tenim ara, d'aquesta crisi tan greu i tan profunda, que és una situació de risc, de la qual cal sortir-ne tots junts. Sisplau, breument. Jo vaig estar en un partit, Unió Democràtica, del qual en guardo un gran record, del qual comparteixo els seus principis de l'humanisme i la democràcia cristiana i que un bon dia vaig abandonar i posteriorment, al cap del temps, vaig ingressar en un partit, el Partit Popular Català, en el qual m'hi trobo molt a gust i defenso des del punt de vista català la meva catalanitat, diguéssim, no ha canviat des de llavors fins ara. Ara, sí que li puc reconèixer que en aquests moments tinc una visió molt més ampla, molt més plural i molt més diversa de la realitat catalana i espanyola. I això em sembla que és positiu i fins i tot li recomanaria també a vostè. Segur. Gràcies. Senyor Millo, em té desconcertat, perquè vostè veu ploràmiques a tot arreu. De tot arreu no. Bueno, a gairebé tot arreu. Em veig en el govern. En el govern i els mitjans de comunicació d'aquí que expliquem una realitat que deu ser una realitat paral·lela, que no deu ser la Catalunya real. Vostè sí que la veu, no sé a través de quins mitjans la interpreta, però els d'aquí estem una mica al marge d'això pel que es desprèn de les seves paraules. Però clar, el Partit Popular és el partit que té més poder de tot l'Estat. Governa totes les comunitats, menys Andalusia, el País Basc, on fins ara hi ha hagut la influència del Partit Popular, Catalunya, on el Partit Popular ha estat donant suport a Convergència i Unió fins avui mateix en votacions a cada sessió parlamentària. El Partit Popular és soci de Convergència i Unió en un munt de diputacions, consells comarcals i ajuntaments, té alcaldies rellevants per primera vegada des del restabliment democràtic, té la vicepresidència de la Diputació de Barcelona. Escolti, part de l'aigua que va destinada a regar aquest arbre la tenen vostès. A mi m'agradaria saber si estan a favor de que desapareguin municipis, si creuen que han de desaparèixer els consells comarcals, si tenen sentit encara avui les diputacions, quina part d'aigua ha de posar el govern de Catalunya i si aquest govern es mereix o no un pacte fiscal, que em semblava que vostè era partidari, el seu partit en aquesta etapa última era partidari d'una millora del finançament de Catalunya, i què és el que ha de deixar de donar o quina aigua ha de deixar de servir al govern de l'Estat, que encara conserva ministeris que no serveixen per res.
Sí, efectivament, per primera vegada a la història, el Partit Popular Català és un partit de govern a Catalunya. Fa poc d'això, Vull dir, perquè a la història portem molts anys de democràcia, més de 30 anys de democràcia, i des de fa poc el Partit Popular Català ha experimentat un creixement molt important, conseqüència d'un increment de la confiança que els catalans i les catalanes dipositen en el projecte que nosaltres representem, perquè si no fos així, això no seria possible. Per tant, no ens ho hem inventat nosaltres, sinó que són els ciutadans que, a mesura que va passant el temps, veuen aquí una proposta, una oferta política seriosa, responsable, rigorosa, en la qual poden confiar. I això ha fet que avui estiguem governant a molts municipis, alguns municipis importants, el tercer municipi més important de Catalunya, que és Badalona, Castelldefels, molts altres, a la Diputació de Barcelona, efectivament, i a moltes comunitats autònomes i al govern d'Espanya. Tot això és molt recent, no? Per tant, jo penso que serà molt interessant fer un balanç d'aquí 8 anys, com ara podem fer balanç del que tenim, que és l'herència dels que han governat durant els darrers 3 anys, Tripartit de Catalunya, Socialistes a Espanya, avui tenim el que tenim, serà molt interessant veure amb l'herència que hem rebut, ja m'hagués agradat a mi rebre l'herència que van rebre ells el 96, què haurà passat d'aquí 8 anys. Ara, hi ha una definició molt conceptual que està molt clara, és que en relació a l'administració hem heredat una administració excessivament gran i excessivament solapada. Per tant, nosaltres som partidaris de simplificar-la i fer-la més eficient, perquè al final les administracions públiques estan per servir als ciutadans, no els ciutadans per servir a les administracions públiques. I les competències han d'estar el més a prop possible dels ciutadans sempre que això no impliqui una pèrdua d'eficàcia. I així aplicant, per tant, un principi, el de la subsidiarietat, que és el que jo crec que és el més útil en aquests casos. Per tant, allò que pugui fer un ajuntament no ha de fer un Consell Comarcal i el que pugui fer un Consell Comarcal no ha de fer la Diputació i així cap a dalt. Però hi ha coses que requereixen una planificació més global i, per tant, han de ser competències de l'Estat o del govern de la Generalitat. Nosaltres som partidaris de simplificar el nombre d'ajuntaments perquè no pot ser que tots els ajuntaments tinguin totes les competències per un nombre a vegades molt petit de ciutadans. Això encareix molt, no permet tenir persones especialitzades en unes feines tècniques, i això redueix l'eficàcia i va en perjudici dels propis ciutadans. Per tant, som partidaris de reduir. Nosaltres no estaríem en aquests moments, per exemple, molt lluny de pensar que s'obren instàncies administratives. Només faltaria que ara, a més, tinguéssim vegueries, diputacions i consells comarcals. Per tant, s'ha de simplificar i aquesta és la nostra tesi. Passarà un temps fins que això sigui possible, però és així. Els ministeris, jo crec que s'ha de limitar molt bé les competències, però no és certa tampoc aquesta diguéssim, aquesta fàbula que hi ha ministeris que no serveixen per res i que, ho dic perquè ahir en parlaven en el Parlament del tema d'educació, perquè era un tema que ahir, el Ministeri d'Educació té unes competències concretes de caràcter de relació internacional, el tema de les beques, en fi, qüestions que té les seves competències, però a Catalunya el Ministeri d'Educació té 6 funcionaris, a tot Catalunya, 6. Té 3 administratius, un cap de servei, un cap de secció i un tècnic. Té 6. Jo crec que està... Però ja són masses per no tenir competències. No, perquè si hi ha unes competències, segurament si valorem la ràtio de competències per funcionari que té la Generalitat, podem ter masses. I segurament hi ha coses que l'Estat no fa bé i s'han de corregir, i altres que no fan bé els ajuntaments o el govern de la Generalitat. Som partidaris de fer una revisió de tot el model i simplificar-lo, racionalitzar-lo, que costi menys diners i que pesi menys sobre un ciutadà. No pot ser que un ciutadà de Barcelona tingui a sobre l'Ajuntament, el Consell Comarcal, l'àrea metropolitana, la Diputació de Barcelona, el govern de la Generalitat, el govern de l'Estat, el govern d'Europa. Tot això pesa massa i els ciutadans no poden estar d'aquesta manera sotmesos a tanta pressió. Gonzalo. Bona nit. Vostès han negat en reiterades ocasions la possibilitat de fer dació en pagament. I l'han negat amb la idea de que és que si no les entitats financeres van malament. D'anar malament ja veien que van malament. Escolti, com vostès, que són un partit polític que governa, poden consentir que Espanya sigui l'únic país del món que els ciutadans regalen diners als bancs, però cap banc regala res als ciutadans després de perdre la casa? Com avui en dia li expliquem a aquelles persones, com li explica vostè a totes aquelles persones que han perdut la casa i deuen força diners als bancs, que hi ha que donar diners a Bankia i a més a accionistes privats? Vostè creu que això és just? Jo crec que vostè, i suposo que intencionadament, perquè d'això en sap molt, i per tant no ho fa per error, per entendre'ns, està barrejant dues coses que no tenen res a veure. El tema de la dació en pagament és un tema concret, jo li puc dir el que penso i el que pensem nosaltres,
i l'esforç que ha de fer l'Estat per evitar que els estalvis dels ciutadans que estan dipositats en entitats financeres no es perdi i no convertim això en un corralito és una altra cosa. Són dues coses diferents. Llavors, intentar barrejar una cosa amb l'altra, clar... Però senyor Millo, nosaltres donem molts diners als bancs. Què dona Bankia als ciutadans? No, escolti, Banca, ningú té per què regalar, en principi, res a ningú. Ningú té per què regalar res a ningú. En tot cas, jo en soc contrari. De la dació en pagament, jo no n'estic en contra. I el govern no n'està en contra. Bueno, si vostè sap, a més, que la dació en pagament avui en dia existeix. Existeix quan vostè compra un... Obligatòria, no. Perdoni, quan vostè fa una hipoteca, si vostè vol, pot tenir una hipoteca de tal manera que si vostè no la paga, la torni i s'ha acabat. Ara, pagarà un altre tipus d'interès i tindrà unes condicions diferents, el banc li posarà unes condicions. El que passa que això tothom no ho sap, o és més fàcil fer-ho d'una altra manera, i avui en dia el que cal evitar és que famílies amb dificultats extremes, amb situacions de molta penúria econòmica, es trobin que no poden pagar la seva hipoteca i que han de tornar al d'això i no hagin acabat de pagar la seva hipoteca. Vostè sap perfectament que s'estan prenent mesures. El govern del Partit Popular és el primer govern que ha començat a prendre mesures precisament per atendre aquestes situacions de dificultat. El ministre Guindos és de les primeres mesures que va prendre i en aquest camí s'ha de continuar treballant. No pot ser, evidentment, no pot ser que es trobin en aquestes situacions, però tampoc podem facilitar la picaresca i que això es converteixi en una mena de disbauxa de que jo compro i després si puc pagar pago si no pago. Vostès posen molta legislació obligatòria. Per què no s'atreveixen a obligar els bancs a fer la dació en pagament sabent que això pot afectar a moltes més de 500.000 persones? Que no és només el fet de perdre la casa, és que continuen devent diners i aquesta gent l'enviaran a l'economia submergida. Jo, de veritat, és un tema d'una sensibilitat tal que no els entenc. Totalment, si la comparteixo. I vostè sap que el ministre de Guindos és el primer ministre que ha començat a prendre mesures en aquest sentit. És una de les primeres decisions que va prendre. I aquest és un tema en el que s'està treballant encara més. I convertir la situació de compra i hipoteca en una situació de lloguer, etc. Tot això legalment s'està treballant, s'està avançant i a poc anirem a una situació molt més justa i equilibrada de la que hem patit durant els darrers anys. Ara, són decisions que s'han d'anar prenent i que s'estan prenent. Aquesta és una de les més importants. Jo la comparteixo totalment. Això està passant perquè hi ha hagut un moviment social, que és la Plataforma per Afectats per Hipoteques, que ha arribat a sociabilitzar el tema i ha fet que vostès, que van votar en contra quan es va debatre en el seu moment en el Congrés, ara estiguin fent aquest tipus de reforma. Però qui va votar en contra? No, de tota manera, jo volia referir-me... Vostès es van oposar totalment a això. I ningú més. I el Partit Socialista què va votar? Bueno, deixi'm explicar. No, perdoni, què va votar el Partit Socialista? També, ja sé que vostè es pregunta, però com que tots pensen el mateix aquí, i l'únic que pensa diferent soc jo, és a dir, vostè sap qui va votar en contra i qui va votar a favor aquell dia allà? Sap que es va crear una comissió de treball per buscar solucions a proposta del Partit Popular espanyol? Sap que és el Partit Popular el primer que ha començat a prendre mesures en aquesta línia que no va prendre el govern anterior? Expliqui-ho tot. És que només explica una part de la veritat. Si em deixa parlar, perquè encara no he pogut preguntar-li. Doncs continuo amb la meva pregunta. Jo li volia dir, no volia parlar de la dació en pagament perquè ja ha intervingut molt bé abans el company, però sí que li volia fer esment. A mi em va sobtar moltíssim el to que vostè va fer servir l'altre dia i que ara ha reproduït, amb aquestes paraules tan greus amb la que està caient a Catalunya, de que s'està inventant un escenari, de que als catalans no se'ls està dient la veritat, de que el govern està mentint. Vostè ha dit coses gravíssimes. Deixi'm acabar la pregunta. No, és dur. Està parlant de falsetat en un temps on la discrepància política ha de ser més legítima que mai perquè les coses estan anant molt malament i vostè està negant realitats com l'espoli fiscal, està negant realitats com una manifestació massiva del poble de Catalunya contra una sentència de l'Estatut. Està negant una realitat. Vostè, d'una manera que quan parla de ploramiques, a mi m'agradaria que m'aclarís si s'està referint a totes les persones que aquí a Catalunya estan veient retallades al seu sou i a la resta de l'Estat no. O, per exemple, a totes les persones que estan pagant íntegrament el preu dels bitllets de Rodalies sense els descomptes pels menors i a la resta de l'Estat sí. Aquestes persones que ens queixem som uns ploramiques perquè el govern aquí el que està patint dia darrere dia, puguem estar d'acord o no en com enfoca les retallades, però senyor, vostè no pot negar que el govern té problemes de tresoreria. Vostè no pot negar que se'ns deuen diners que estan compromesos i que s'havien assegurat el pagament. Per tant, davant d'aquesta dramàtica realitat, perdoni que li digui amb aquest to tan intens, però jo crec que és ofensiu que vostè digui que el govern de Catalunya està mentint. I li dic amb tot el contingut de la paraula. Jo crec que la política dona de si un marge, però tant
no pot donar de sí perquè entra en un cinisme que realment a la ciutadania la descol·loca en absolut. És la seva opinió, jo li respecto, però vostè està contribuint precisament amb el discurs que acaba de fer, està contribuint a la confusió que avui viuen els ciutadans de Catalunya. No, perdoni, aquest és un discurs que contribueix a la confusió. Jo no nego res. Jo no nego res. Està parlant de mentides, Però estic parlant del govern, no parlo dels ciutadans, no parlo dels que es queixen de la situació que viuen. És que el govern està expressant el que viu la ciutadania. No, perdona, estic parlant de les institucions oficials d'aquest país que tenen un interès molt especial en generar un estat d'opinió determinat a Catalunya, que jo estic totalment... I vostè no? Vostè no vol que hi hagi un estat d'opinió particular? Un estat de crispació i de confrontació amb la resta d'Espanya? No, crec que és molt dolent, això. Jo crec que això no és bo. Doncs el PP va fer una campanya contra l'Estatut que anava buscant firmes, per exemple. Bé, però escolti, estem parlant d'ara... Parlem de l'Estatut, parlem de fa 5 anys, parlem de què parlem. Si parlem de tota la vegada, jo per cada tema d'aquests m'agradaria poder parlar una estona, poder expressar la meva opinió. Clar, si m'ho posen tot de cop... Però fixi's, la persona que es queixa perquè no la tenen correctament a la salut. I a més jo puc explicar experiències personals. Jo sóc un usuari de la Seguretat Social i de la salut pública. Jo no tinc assegurança privada i quan em faig mal vaig a fer cua com tothom allà al CAP o a urgències on sigui. Jo puc parlar de l'experiència d'un ciutadà perquè jo sóc un ciutadà del carrer. O es pensa que sóc un marciano que vinc de Júpiter. Jo sé perfectament el que passa al carrer i tinc molts amics i amigues que viuen una situació dramàtica de penúria, d'atur, de falta de condicions de vida, etc. I quan es queixen no estan fent el ploramiques. Estan dient la veritat. El que em queixo és d'un govern que no explica tota la veritat. I de vegades, explicar una veritat a mitges és la pitjor mentida que es pot dir. I llavors, intentar fer creure als ciutadans coses que no són exactament tota la veritat... Per exemple, que s'està contribuint d'una forma desorbitada? Per exemple, dir que si s'haguessin donat diners a les caixes catalanes algú s'hauria queixat i no explicar que s'han donat ja 10.800 milions d'euros. Les balances fiscals? I les balances fiscals són una realitat? Les balances fiscals són realitats o són conegudes? Si el propi govern les ha informat, jo no nego això. Jo no nego això. Jo el que estic negant és que tota la culpa de tot el que ens passa aquí sempre és del mateix, aquí fem tot bé, o nego, per exemple, que no se li explica als ciutadans que el problema que tenim dels peatges de les autopistes no és un problema de l'Estat, que aquí la majoria dels quilòmetres d'autopistes a Catalunya són de peatges d'autopistes de la Generalitat de Catalunya, donats a empreses catalanes, amb concessions administratives catalanes, i paguem aquests peatges a empreses d'aquí i no de l'Estat. Perquè si no s'haguessin fet peatges no tindríem... Sí, però tot això els catalans tenen dret a saber-ho. Però tot això s'ha pagat amb diner dels catalans. Sí, clar, no, ho estem pagant encara ara. I si vostè circula amb cotxe, està pagant peatges a l'ombra. I si no circula amb cotxe, també està pagant peatges a l'ombra, perquè amb els seus impostos s'estan pagant més de 300 quilòmetres de peatges a l'ombra a Catalunya. I de Galícia i de Villarreu. Oi que està bé que s'expliqui tot això i que els ciutadans ho sàpiguen? Aleshores, quan s'expliquen les coses, jo crec que és bo que s'expliquin totes les coses. No només aquella part que ens interessa per fer-li creure a tothom que hi ha un enemic extern que cada dia no té altra cosa que fer que pensar en fer-li mal a Catalunya. Això no és així, perquè qui governa Espanya el que vol és que tot Espanya vagi bé. I perquè Espanya vagi bé, Catalunya ha d'anar bé fins i tot millor. Perquè si no, no ens sortim d'aquí. Jo, de fet, voldria preguntar-li, senyor Millo, bona nit. Vostè ha apuntat un front interessant, però abans això li volia demanar. Vostè abans, quan ha citat els diners que venen cap a Catalunya, que ha citat diferents caixes, ha citat la CAM, per una casualitat? Sí, sembla que sí. La CAM, que va ser adquirida pel Banc de Sabadell i el juliol del 2011 va rebre més de 5.000 milions d'euros. Com a diners que venen cap a Catalunya, no? Bueno, és que el Banc de Sabadell, quan va fer l'operació, va dir que això no li havia costat diners. Clar, és que els diners ja havien vingut del front a un altre lloc. A propòsit de diners, que estàvem parlant de diners, jo li volia demanar, i vostè ho ha apuntat com a consumidor, no es pot dir com a consumidor, com a usuari de la sanitat pública. Com a usuari de la sanitat pública, que molts que som en aquesta taula ens hi podem trobar. El front de la sanitat, en aquest moment, és especialment jo crec que també cru, perquè és on s'han vist moltes de les retallades que s'han aplicat a nivell de Catalunya, i ara el govern de l'Estat també anirà cap aquí. S'ha de dir que amb una iniciativa que vol actuar sobre la regulació que permet el turisme sanitari, que sincerament segurament s'havia de fer, entre altres coses. Ara, el que ha passat amb sanitat, i és el que es transmet o s'està transmetent als últims temps, en certa manera, l'acció, i vostè ens ho sabrà desmentir o no, i saber posar exactament el per què. De l'acció del govern del PP és una certa lentitud o una certa com improvisació. Jo no sé fins a quin punt aquesta actuació sobre els immigrants o sobre els sense papers, que s'hi ha d'anar en compte al moment en què es parla de drets fonamentals de les persones a ser atesos, no ser atesos, no sé això fins a quin punt no ho han explicat bé o és que no es podia explicar bé perquè s'ha improvisat, o la pregunta que li volia fer, fins a quin punt això no es carrega lloms
de les autonomies. És a dir, es genera una iniciativa que no sabem exactament fins a quin punt es concreta o no, perquè es parla que hi ha forats, allò típic de dir, si algú ve una persona, va a una CAP i va amb tuberculosi i no té papers, què passarà exactament? Es genera una sèrie de forats que sembla que de moment no s'han sabut explicar gaire bé i que els hauran de gestionar les administracions autonòmiques. Exactament, s'està carregant de noves responsabilitats o de certa incertesa a les autonomies, com ho estan gestionant això? Jo el que considero i n'estic convençut és que hi ha una actitud molt valenta d'un govern que finalment ha decidit fer les reformes estructurals que el país necessita, cosa que ja s'havia hagut de fer fa temps i no s'havia fet. En l'àmbit de la sanitat, que és un dels serveis essencials que ha de garantir l'Estat i forma part com a peça fonamental de l'Estat del benestar, per poder-ne precisament garantir la seva sostenibilitat, l'hem de fer viable. Per tant, hem d'evitar també problemes d'eficàcia de funcionament i hem de racionalitzar perquè sigui just, que sigui universal i que sigui garantit el seu manteniment. Doncs, per tant, aquestes reformes que s'havien de fer fa temps, quan més trigues a fer-les, pitjor, perquè més costoses són i més dures i més difícils són. Ara, finalment, tenim un govern valent que és capaç d'afrontar aquestes reformes, perquè ja va dir que havia de fer-ho, i ho està fent. Vostè em dirà, sí, però hi ha petits errors, coses que s'han de matisar. D'acord, hi ha un Real Decret que en aquests moments encara s'està negociant. El govern de la Generalitat està parlant cada dia amb el govern de l'Estat perquè aquest Real Decret, si hi ha algun error tècnic, alguna qüestió que no s'ha tingut en compte, etc., es pugui modificar, es pugui corregir i es pugui fer bé. No hi ha cap voluntat d'imposar res a ningú. El que es vol és millorar. A mi m'agradaria que s'entengués que el govern no té cap intenció d'empitjorar les coses. Podria fer-ho malament, no ho sé. En tot cas, donem-li l'oportunitat. Porta 4 mesos governant. Altres en 8 anys el que han fet ja no cal que gastem temps amb això, no? El tema dels immigrants, per exemple, no? Home, aquí hi ha una confusió, evidentment. El dret a la sanitat a Espanya és universal. Tota persona té dret a la sanitat i un immigrant sense papers irregular també. Ningú quedarà desatès de la sanitat. Ara bé, altra cosa és com s'organitza, per exemple, administrativament i organitzativament, el tema de les targetes sanitàries. I qui ha de tenir dret a una targeta sanitària amb el seu metge de capçalera, amb tot el seu catàleg de serveis, etc., el que són persones nacionalitzades espanyoles i catalanes i tal, no? I, per exemple, com es tracta un turista que ve aquí i utilitza la sanitat, no? Jo poso, per exemple, sempre aquell americà, aquell nord-americà, que envia una carta al conseller agraint-li, doncs, en fi, l'operació que li han fet, que li ha anat molt bé, felicita el conseller i li diu, i a més, fixi's, això a mi als Estats Units m'hagués costat $1 milió, i en canvi vostès m'ho han fet gratis, enhorabona. Home, això no pot ser, és a dir... Això és populisme, això que està dient ara. Això és una carta que m'ha enviat a mi el Departament de Salut. Però no posi això per... Què diu que és populisme? No posi com a exemple això per justificar la mesura de suprimir la sanitat a les persones sense papers. Vostè acaba de dir una cosa que no és veritat. Això es diu mentida o es diu veritat? Perdoni, vol vostè repetir el que acaba de dir? Que hem suprimit l'assistència sanitària sense papers? Qui ho diu, això? On ho diu? Això és una mentida, perdoni que li digui així de cru. És una mentida. Ningú ha suprimit l'assistència sanitària a cap persona sense papers. És un dret universal que té qualsevol persona que va a la sanitat i se l'atén. Escolti, per què diuen coses que no són certes? No ho diu ningú. El que diu és... No ho diu ningú. Llegeixi el Real Decret correctament. Veurà el Real Decret que s'aprovarà, el que dirà és que una persona irregular, que no té papers, Perdoni, no hi ha irregulars. No pot tenir una targeta d'assistència sanitària com la que té vostè, que és nacional, que a més a més que treballa, que està donant la Seguretat Social i que té un catàleg de serveis i que té una situació regular. No té la mateixa targeta sanitària que té vostè. Però d'aquí, per tant, la situació administrativa és diferent, però d'aquí a dir que aquella persona no té dret a la salut, com es pot dir això? Com es pot dir això? Martí, acabem, si us plau, és que estem fora de temps i m'agradaria acabar. Martí, és el que s'està fent. No s'està fent. Se m'han enganxat vostès amb aquest tema i arribarem així a final del programa, senyor Millo. S'ha delegat a les comunitats autònomes a través d'entitats socials que treballen per la integració. Escolti, presenti'm un sol cas d'una persona que ha anat a la Seguretat Social i no se l'ha atès en un hospital. Però si ja no se'ls donen les targetes. Home, no, que no. Senyor Millo, amb tot el meu apreci, en aquesta taula no tots pensem el mateix. Crec que és important. No tots pensem el mateix i ens apreciem molt i ens respectem molt les nostres opinions. Vostè ha dit que Catalunya és la locomotora d'Espanya i això ho sabem tots, i si Catalunya s'enfonsa, Espanya s'enfonsa i Europa s'enfonsa. Catalunya té un tema de finançament, que és un problema de finançament, i m'agradaria saber vostès què pensen fer. Per això abans li preguntava pel model de finançament nou que vostès des del PP català poden intentar arreglar-ho, perquè això és un fet i és una realitat. Nosaltres tenim un model de finançament a Catalunya que en aquests moments no és equilibrat. És desequilibrat. Fonamentalment té un problema.
no garanteix la suficiència financera per atendre totes les competències que tenim, però sobretot té un problema, i és que en la necessària solidaritat que hem de tenir els que són més rics amb els que són més pobres, que jo continuo defensant aquesta solidaritat, el que no pot passar és que els que som solidaris perquè som més rics, tenim rentes per càpita més altes, un cop hem fet la nostra aportació a la solidaritat, després siguem més pobres que els que eren més pobres que nosaltres abans d'aplicar la solidaritat. Perquè aleshores el que estem fent amb el pas del temps és acumular un dèficit fiscal acumulatiu que perjudica la nostra capacitat de creixement i de ser competitiu i de continuar sent motor i locomotor. Per tant, això s'ha de corregir. I el govern del PP de Madrid està disposat a corregir-ho, vostè creu, sí o no? El Partit Popular Català està treballant intensament per convèncer el govern de Madrid que això ho faci. Doncs han de seguir treballant. Bé, senyor Enric Millo. Això, a més a més, a fons. I hem de fer miracles, entre la singularitat i la igualtat al mateix temps és molt complicat. Miracles no sé si en farem, però que farem un esforç sobrehumà per aconseguir-ho i li puc assegurar. Senyor Enric Millo, gràcies per haver-nos acompanyat aquesta nit. Déu-n'hi-do, perquè és que s'allarga vostè amb les respostes i se m'allarguen ells amb les preguntes. El pròxim dia vindrem un cronòmetre. Per acabar, volia... No, en absolut, però és que m'hagués agradat també parlar del Congrés del Partit Popular Català, que abans de Catalunya, breument, una mica per què ha servit, no? Més enllà de posar la senyera altre cop i que ara ja no sigui de Catalunya, sinó català, una mica... Què n'ha sortit d'allà? No, la senyera ja hi havia estat, durant un temps no hi va ser, per qüestions estètiques, crec jo, perquè els logos han de ser el màrqueting. És el gir catalanista del PP? No hi ha cap gir, en absolut, no hi ha cap gir. S'havia publicat això, No, el PP català i la bandera catalana s'identifica perquè també és una bandera espanyola, la que no ho és l'estelada, diguéssim, no? Però la bandera catalana és de tots els catalans i nosaltres volem que se'ns identifiqui també amb el que és la bandera de tots els catalans, no la d'uns quants, no? Les estelades això són d'uns quants només, no? Per tant, el que fem és diguéssim, reconèixer-nos a nosaltres mateixos com un partit de govern a Catalunya, que governa municipis importants, que pot ser i vol ser partit de govern també a la Generalitat, al govern de la Generalitat, que tenim moltes coses a oferir, i per això ens refundem amb aquest caràcter especial, no? I a més ens definim clarament com un partit que defensa l'autonomisme diferencial, que defensa el reconeixement de la singularitat pròpia de Catalunya, tal com defensa i reconeix la Constitució espanyola, en el cas de les nacionalitats històriques, i que podem ser i volem ser útils al servei dels ciutadans de Catalunya, els ciutadans catalans, i aquest és el contingut essencial d'aquest congrés que hem fet i en el qual hi ha hagut unanimitat en l'aprovació d'aquests principis i del qual ha sortit molt reforçada una nova executiva i la nostra presidenta Alícia Sánchez Camacho, que està garantint en aquests moments precisament aquest pont necessari entre Catalunya i el govern d'Espanya per millorar les condicions de vida de tots els catalans. Ara sí. Gràcies, senyor Enric Millo, per haver-nos acompanyat aquesta nit al debat de la U. Gràcies també als nostres analistes. Hem arribat amb això al final del programa, o sigui que vagi molt bé la setmana. Nosaltres ens retrobem dijous que ve amb una nova edició del debat de la U. Gràcies. Bona nit.